Benvinguts i benvingudes al podcast d'assessorament digital pel comerç i la petita empresa de Catalunya. El que estem fent aquestes setmanes i que doncs, a poc anem omplint diferents espais de coneixement, d'expertesa, amb especialistes, amb persones convidades que ens ajuden una mica doncs, a entendre cap a on anem, amb quines tendències a nivell comercial, a nivell digital, a nivell doncs, de mercat directament, doncs, hem d'anar afrontant i hem d'anar assumint com a coses que passaran aquest 2024, aquest 2025, etcètera, etcètera. Avui, en aquest capítol, ens centrarem en un aspecte que també ha sigut molt d'actualitat i que cada vegada doncs, té més importància en l'activitat comercial. I ho farem amb la Valentina Planas. Molt benvinguda. Hola, gràcies. Ella és filòloga, és creadora de continguts digitals i és creadora de la marca La Incorrecta. Sí, senyor. És correcte? És correcte. Explica'ns què és exactament. La meitat de La Incorrecta sóc, eh? L'altra meitat és la meva germana. La Incorrecta ara mateix és un projecte que combina el que ve a ser la correcció, l'humor i sobretot el disseny gràfic, també. I ens dediquem una mica a això, no? A fer divulgació i didàctica de la llengua, però d'una manera molt diferent, molt nostra, que és d'aquesta manera incorrecta. I és que, o sigui, diguem, fem moltes feines, perquè hi ha la part aquesta de correcció, hi ha l'empresa de disseny, que també són per altres empreses, no? Després també tenim una botiga en línia, diferents punts de venda per vendre el nostre merchandatge i fem una mica de tot. Com a bones autònoms, fem de tot. Que és el que toca. Sí. Una mica al voltant, però, tot del tema de la importància que té el català en sí. El comerç, en l'empresa o en les xarxes socials. Sí, i també és una mica incorrecta i reivindicativa, no? O sigui que la nostra manera de defensar el català és una mica peculiar en aquest sentit i de reivindicar el català com a llengua totalment vàlida, com una altra en qualsevol àmbit. Això ho deia al principi, que és un tema de molta actualitat, perquè darrerament se n'ha parlat molt, però és cert, no?, que amb l'arribada de les xarxes socials hi ha hagut una mica aquesta percepció doncs, que es perdia o que persones que habitualment doncs, feien la seva publicitat o la seva campanya doncs, en català, a les xarxes socials ha semblat que havien de traduir el seu missatge. És cert això? És una cosa que realment hi ha dades que ho avalin? O és una percepció? És una mica una por que ens fa que tenim la sensació que la gent ha anat canviant l'idioma a partir de les xarxes socials? No, és cap percepció, és una realitat i amb aquesta realitat hem de mirar una mica què fem. Crec que hem de fer molta pedagogia sobre això perquè hi ha aquesta creença no, que en castellà arribarem a més gent que, evidentment, hi ha una part numèrica no, que és veritat perquè hi ha més castellanoparlants que no catalanoparlants, però crec que també hi ha altres maneres no, d'incloure o de tenir en compte el català a les xarxes socials, fent traduccions. És evident que això no està aïllat. Les xarxes socials, al final, viuen en un context en què probablement doncs, el català els darrers temps ha anat perdent o reculant espais. No? Però s'ha agreujat més en entorns digitals, precisament per això que tu deies, perquè la gent té la sensació de que, clar, pel carrer puc parlar en català perquè conec els veïns, no? Però si en canvi tinc una pàgina web, sembla que l'hagi de fer en castellà perquè així arribo a l'altra punta del planeta. Sí, s'ha anat agreujant i també crec que, no només per aquesta creença, també per la manca de referents. És a dir, hi ha tota una generació ara que creix amb el mòbil i falten tots aquests referents que s'hagin expressat des del minut zero en català a TikTok o a Twitter o a Instagram, és igual, però que ho facin, no? Aquesta manca de referents no només afecta la part del món a les xarxes, no? Perquè després acaba transpuant, acaba traslladant-se, perquè al final els joves que segueixen més aquestes xarxes, hi ha llenguatge, hi ha determinades expressions que si no tenen el seu símil en català, acaben sí. Utilitzant la que veuen, el que deies tu, de l'influencer, del TikToker, anglès o castellà o francès. Sí, per això també és molt important que la llengua i els filòlegs i els lingüistes anem una mica... estiguem una mica al cas no? del que passa i dels mots que es porten per intentar trobar diguem, l'equivalent en català i si no per també intentar incloure tots aquests mots. No? Amb això no dic que ho acceptem tot, però sí que potser alguns no? que siguem una mica més permissius perquè la llengua al final és una cosa viva que hem d'anar també amollant a la situació i al segle XXI. No?
Clar, ser flexibles, perquè al final les xarxes tenen un llenguatge que no és el que s'utilitza doncs, en un altre context. I tu com a filòloga i com a creadora sovint deus trobar-te en aquesta, no?, una mica que estires cap a un costat o cap a l'altre. Sí, sí, de fet, els haters de la incorrecta o són massa puristes o són massa defensors del catanyol. I jo sempre dic que això, precisament, no?, per aquesta doble vessant, segurament, ens hem de permetre algunes barbaritats i alhora doncs, també ser una mica, és a dir, no ser massa flexibles, però sí que una mica permissius o comprensius, com a mínim, crec que sí que està bé. Un dels motius que pot haver portat o pot haver induït algunes empreses, alguns comerços a fer aquest canvi, és la sensació de que podien doncs, arribar a més gent o vendre més. Però al final segurament també hi ha experiències que demostren que es pot vendre perfectament, no només a Catalunya sinó a tot el món, des de l'autenticitat, des d'allò que ets, no? I per tant expressant-te en la teva llengua. Vosaltres també recolliu una mica això, us dediqueu a investigar aquests bones pràctiques, aquests bons exemples? Clar, nosaltres no volem ser la policia de la llengua. Això hi ha altra gent que ja es dedica a fer això, que em sembla molt bé, però nosaltres no fem això. Sí que ens agrada donar veu i donar suport a altres projectes que comencen o que ja fa uns anys que s'expressen en català a les xarxes, però tampoc no som ningú per dir, ostres, que bé que ho estàs fent o que malament que ho estàs fent. I en aquest sentit nosaltres creiem sempre en aquesta manera més amable de corregir o de convidar la gent, ostres, podríeu incloure uns subtítols en català, per exemple, o així, no? O sigui, amb alternatives més amables que no pas més... que siguin sempre, no?, més... Clar, al final tampoc imposades. És de tot o res. Pot haver-hi camins intermitjos en funció del negoci, el que es dediqui cadascú, perquè clar, cada sector és diferent. Això ho recomaneu també, doncs, de buscar fórmules imaginatives... Clar, si ara amb els subtítols, per exemple, o el peu de foto, per què no hi pots posar l'opció en català, no?, aquests petits gestos o petits canvis que al final per un, no?, són... és fer un esforç mínim, tenen un gran impacte. O sigui que es pot començar per aquí, no? I si en tant fas un vídeo en català, doncs que tampoc passi res. Quina ha sigut l'acollida de la incorrecta, som la incorrecta, vist que és el hashtag? Quina ha sigut l'acollida? Que heu detectat que la gent, doncs, escolta, ha agraït que féssiu aquesta iniciativa? Al principi ho ha mirat amb escepticisme. Quina ha sigut l'acollida que heu percebut? A xarxes, parlo sobretot. Home, la incorrecta fa 8 anys ja que existeix, que això és per nosaltres motiu d'orgull, no? I sobretot amb els llibres també que hem publicat, vam vendre moltíssims llibres per Sant Jordi, hem tingut un gran reconeixement i sempre hi ha experiències i històries que t'explica la gent, ostres, doncs mira, visc a Madrid i vaig comprar el teu llibre, o ara aquesta setmana m'ha escrit una noia polonesa, estic aprenent català, quin em recomanes que em compri primer? I tot això, no?, al final és el que dona sentit al que fem i al nostre projecte. Sí que nosaltres vam començar al Facebook, que això els millennials es deu quedar molt, molt lluny. Després ens vam passar a Instagram i mira, 70.000 persones ja som, 70.000 seguidors, i estem supercontentes. Totes les xarxes són iguals pel que fa a l'ús del català? O en algunes detecteu que hi ha més reticències a entrar-hi o, en canvi, en altres hi ha més presència del català? Home, a TikTok crec que li costa molt el català, TikTok. Ja hi ha gent, no?, començant a una assignatura pendent, TikTok. Sí, però costa. I altres xarxes, en canvi, pot ser que estigui funcionant sí, millor? Sí, a Instagram sembla que no, i sí que hi ha molta gent ja fent contingut en català. A Twitter sempre hi ha gent, no? Vull dir que potser TikTok crec que, com que també és més gran, doncs falta més gent, no? Les empreses, o els comerços en aquest cas, a vegades que els hi costa fer-ho, una mica abans parlaves, no?, de que no voleu ser la policia de la llengua, no? Pot ser que encara hi hagi algunes persones, sobretot d'algunes generacions, que els hi costa escriure un text en català perquè pensen que pot haver-hi faltes d'ortografia i clar, allò és la imatge de l'empresa. Encara us trobeu amb això o heu detectat que existeix això encara o cada vegada és menor aquest perfil que existia? Sí, jo crec que no és tant això de fer faltes i d'intentar això, perquè al final també hi ha molts recursos gratuïts, no? El Softcatalà mateix, o si tens una consulta puntual, l'Optimot, o sigui... I ara és un clic, o sigui, no és allò que fèiem nosaltres a l'escola i a l'institut, buscar un diccionari així, una paraula i a veure... No, ara és googlejar-ho, o sigui, és fàcil. Jo crec que és més una qüestió d'interès
i de consciència lingüística. De dir, ostres, puc fer la meva petita aportació a nivell individual, doncs intento fer-la, no? Què li recomanaries a una empresa a nivell local quan ha de plantejar-se obrir una nova xarxa social i s'està fent aquestes preguntes de dir, ostres, què faig? L'obro només en castellà, només en català? Faig dos perfils, un en català i un castellà, un en anglès, en faig tres, serà molta feina? Què li recomanaries? Per on hauria de començar per resoldre aquests dubtes? Clar, una empresa local, la gent que vols arribar primer és la que serà el teu client o usuari o el que sigui, i tothom té dret, no?, a ser atès també amb la seva llengua. I això també ens passa, a vegades ens encarreguen un logotip, una web, no?, i dius, ostres, si tu tens una fleca a Avinyonet de Puigventós, no?, com és el cas ara d'una noia que farà la imatge amb nosaltres, ella ni s'ho ha plantejat fer res en castellà, perquè és que el seu client serà el de l'Alt Empordà, no?, vull dir... una mica això, no? Ser conscient de l'entorn, del context. Si és un cas d'aquí a Barcelona, perquè allà també, no? Vivim en un món lingüístic a part, però en el cas de Barcelona, home, també hi ha catalanoparlants, doncs està bé que sempre els incloem, no? I crec que cal fer aquest exercici, no? De consciència i de militància gairebé lingüística, crec. Vosaltres us considereu pioneres o referents amb la incorrecta a nivell, ja no parlo d'haver sigut les primeres en fer-ho, sinó parlo a nivell això, d'haver traspassat determinades barreres entre el que era l'escrit i el que era la imatge gràfica i haver buscat doncs, una fórmula diferent de fer-ho? A mi m'agrada pensar que ens consideren referents, no? I també diuen que quan copien és que ho fas bé i que et prenen com a referent, doncs deu ser això. També crec que ja hi havia gent fent coses en català, però tan concretes de llengua, eren molt això sí, això no, això és correcte, això és incorrecte, i nosaltres aquí vam afegir sobretot el disseny gràfic, que crec que sense la feina de la Júlia tot això l'incorrecte no seria res, no? I després també el to, d'una manera, jo soc profe de català a institut i m'agrada ensenyar d'una altra manera, no? Crec que allò de con sangre a la letra, no? No, això no, o sigui, jo crec que hem d'anar a buscar altres maneres de comunicar-nos, altres metodologies, i a través de l'humor i l'actualitat i aquesta manera incorrecta hem aconseguit això, i al final per nosaltres el més important és això. Fer-ho fàcil, no? Sí. Fer-ho divertit, al final. Sí, i que el que fem ens agradi i agradi, i això està molt bé. De cara al futur més immediat, o els propers 2-3 anys, cap on preveus que anirà això? Creus que la tendència anirà millor, a pitjor, s'estancarà? És complicat, és complicat. Jo crec que som capaços de revertir aquesta situació d'emergència lingüística, però calen moltes polítiques lingüístiques, cal un govern molt més implicat en tot això de salvar el català, calen més suports, no?, per les iniciatives que surten del català, llavors hem de fer molta feina. És possible capgirar aquesta situació? Sí, però no sé si els recursos donaran per tot el que hem de fer. Espero i desitjo que sí, i crec que ha de començar per aquí, per un mateix, a fer aquests petits gestos, no?, d'intentar no canviar o assegurar-nos primer que un interlocutor ens entén, perquè potser ens sorprèn i ens entén en català o vol aprendre català i vol que li parlem en català, no? O sigui, fent aquests petits gestos, intentant millorar una mica la situació del català. I a nivell de continguts, de creadors de contingut digital, també creus que la tendència s'està revertint o encara creus que falta més iniciatives com les vostres? Home, surt força gent, ara. Gent jove que ve fort amb el català. O sigui que crec que amb això a vegades també els catalans, així, generalitzant molt, però sí que sempre tenim aquesta tendència negativa, no?, a pensar que tot s'anirà a la merda, el català desapareixerà. També hi ha molta gent jove fent contingut en català, innovant i fent, ara penso, no sé, la croqueta de xocolata, no?, fent receptes i estar allà persistint, perquè molta gent li diu, ostres, no faràs no sé què en castellà, ai, no t'entiendo, i ell està allà, no? Doncs igual que allò, hi ha molta gent creant contingut en català i crec que hem de tenir una mica
d'autoestima lingüística, no? I de dir, va, ens en sortirem. I també ser positius una mica. De cara als comerços o empreses que ja ho han fet i que, per tant, ja parlen el català, ara estaves comentant-ho, que pot sortir algú preguntant-li, escolta, no ho t'entenc, no... Què recomanaries? Com recomanaries actuar, interactuar amb aquests perfils que apareixen? Ja no parlo de haters, no? Sinó sí. De senzillament persones que diuen, escolta, no, aquesta oferta que has penjat, no l'entenc en català. Com recomanaries entomar-ho des d'aquest punt de vista? Però és que jo crec que forcem situacions que en realitat es poden solucionar amb una pregunta d'allò més natural, que és, ostres, m'entens? I m'entens en català? O... I això a l'altre ja li genera un confort, no? De dir, ostres, estic en una situació segura, no? I puc expressar-me amb el que vulgui i l'altre m'entendrà. I per això deia que moltes vegades la resposta ens sorprendrà. No? També tenim prejudicis lingüístics perquè pressuposem, no?, que aquest ja no ens entendrà o que aquesta no sé què, i moltes vegades no és així. Clar, xarxes és més difícil perquè no veus l'interlocutor o a vegades l'avatar que porta no és identificatiu, però el que estàs recomanant al fons és naturalitat, és expressar-se sí. Tal com s'expressa l'empresa en el dia a dia, en el fons. Clar, i com a empresa, o sigui, ja ni com un mateix, però com a empresa menys, no la manera de, doncs si no ho entens, m'és igual, no ha de ser mai la resposta. És a dir, jo oferia una alternativa lingüística que vagi bé tant al client com a l'empresari, i crec que amb això... pots anar molt lluny. Un dubte més que també teníem. A l'hora de crear contingut en català, hi ha prou recursos? És a dir, ara, per exemple, estàvem parlant d'intel·ligència artificial, etcètera. Per exemple, deies el tema de la subtitulació. Ara ja cada vegada hi ha més tecnologia, és a dir, ja no és una excusa, no? Ja hi ha programes que subtitulen automàticament gairebé, no?, en català. Sí. Sí, sí, després ho fan com ho fan, eh? Hi ha algunes... Fan tots els idiomes, que sí, fan faltes, sí, que no... Però clar, ara és el que volia dir, aquests errors hi són en tots els idiomes, però mica en mica sí, o sigui que i també a base d'exigències, no?, una mica, o ara les plataformes en què mirem sèries i pel·lícules, moltes comencen a incorporar el català. Per tant, això també és un símptoma, potser... ens calia, no?, veure venir el llop, no?, per dir, ostres, hem de demanar més, i després veiem que moltes vegades les empreses és que adopten, no?, aquesta postura de rebre una crítica i dir, doncs, va, ho englobem i ho incloem, no? Ser conscients d'on érem com a país, en el fons, no? Clar, la sensació que tenim també a vegades de fora i, per tant, sense dades a la mà, és que sí que és cert que hi ha molta tecnologia feta fora, a l'estranger, en altres països, que els darrers temps ha anat adaptant-se al català perquè ho ha vist que era una necessitat d'una comunitat lingüística que, a més, a internet és molt present i que no han trigat gens a fer el canvi. En el moment en què hi ha hagut unes peticions, ho han fet. Això és una tendència també que hem anat veient, que cada vegada... no només ja a Catalunya, sinó que moltes d'aquests softwares van adaptant-se a moltes llengües, doncs, més enllà de l'anglès i el castellà i les tres o quatre majoritàries. Sí, sí, sí. I això no vol dir que, per exemple, ara penso en un cas concret, no?, però la nostra botiga està muntada en una plataforma que l'hem hagut de picar en català el codi, no? I hi ha els passos finals que allò no es pot traduir perquè és un altre programa extern que et fa el cobrament. El pagament, no? Clar, arribem on arribem, però mira, aquí he pogut traduir tota la plataforma, tota la botiga, fins al moment de fer el pagament, doncs algo és algo, que dirien, no? Jo he fet el 90% que el zero, no? Clar, que deixar-ho tot en anglès. Clar. Doncs mira, jo he fet aquesta feina de buscar algú que piqui codi, que no és el meu cas, i que m'adaptin la web en català. Doncs... Abans fent passos d'aquests, no? Abans tu també t'has referit a la intel·ligència artificial, a tots aquests programes que pots ja agafar el text, dir-li que te l'escrigui tot sol. Quina és la salut del català en la intel·ligència artificial, per exemple? Mira, la setmana passada vaig escriure un article d'això, que era intel·ligència artificial en català, avantatge o inconvenient. Home, crec que ara ja hi ha l'opció, no?, del català, per tant, és una eina més. Potser problemàtica com a docent, segur que sí, però també penso que és una oportunitat més pel català, igual que les altres llengües, que el català hi sigui. Crec que l'haurem d'aprendre a fer servir
També ho veig una mica perillós per tots els que ens dediquem a la correcció, a la traducció, a la comunicació, als editors, als escriptors, clar, tot això no? Fa una mica de respecte, fins i tot això, podem programar tuits, podem crear imatges, fa una mica de respecte. Però crec que quan a la llengua hem de ser capaços de veure-hi més la utilitat que no pas, és a dir, l'avantatge, no?, que l'inconvenient, perquè això va endavant, això no s'aturarà ni deixarà d'existir. Per tant, haurem de veure com apliquem tota aquesta intel·ligència artificial a la vida real, a les feines i a les cases, no? En el fons, abans ho deies, no?, que a vegades com a país tenim una visió excessivament del got mig buit, no? En el fons, aquests debats els estan tenint totes les llengües del món, fins i tot aquelles llengües com l'anglès, que s'estan debatent si la intel·ligència artificial està canviant el llenguatge o l'està empobrint, no? Sí. Per tant, aquest és, en el fons, és un debat madur, no?, d'una llengua madura que està discutint, escolta, la intel·ligència artificial m'empobrirà la llengua o no me l'empobrirà, no? Però ja és un debat, diguem que és un altre estadi del debat, no? Clar, també ara és una fase inicial, això. D'aquí 10 anys, potser no l'empobreix la llengua i ha estat capaç d'adaptar tots els termes que existeixen i que existiran. I no ho sé, clar, de moment sí que hi ha alguns errors, per exemple, ara com a correctora, que els puc detectar molt fàcilment, que és paràgrafs que sembla que diuen molt i no diuen res, majúscules estranyes que penses això aquí no toca, no? Clar, potser tot això es va millorant tant que després som incapaços de detectar què està fet amb l'intel·ligència artificial i què no. Ja ho veurem. En tot cas, els reptes van evolucionant, no? Fa molts anys era si els mòbils tenien l'opció de català o no, i és un repte que es va superar, després si els blogs i també es va superar, o les pàgines web, després la Wikipedia, és a dir, cada època o cada dècada, cada 5 anys hi ha hagut un repte que semblava que no podia superar-se, i tots s'han anat relativament superant, sense doncs ignorar que hi ha hagut un retrocés de la llengua, però sí que s'han anat superant aquests reptes. Per tant, al fons, veig que hi ha un cert optimisme també, no?, per part teva, de dir, escolta, el podem superar, aquest repte actual, no?, aquest atzucac amb xarxes i amb alguns contextes concrets. Sí, és el que et dic, que també és una qüestió d'actitud, no?, i sense fer volar coloms. És a dir, la situació és la que és greu, però és que si no hi posem una mica d'actitud, jo ho veig molt complicat. I també aquest llirisme que anem arrossegant sempre, que tot va malament i que tot anirà malament i que no crec que ens ajudi massa. No ajuda massa. En tot cas, estem acabant, queden un parell de preguntes per fer. Una és, com convenceries els nous creadors de continguts digitals a l'hora d'afrontar, doncs, un espai, on sigui, TikTok, Instagram, què els hauria de motivar a fer-lo, i a l'hora de triar, doncs, l'opció lingüística? Què haurien de fer? Quins passos haurien de fer, no? Com haurien de començar, no? Home, jo crec que per començar, si el català és la seva llengua, hi ha d'haver una mica de responsabilitat lingüística, d'empatia lingüística i de coherència, no? És a dir, jo normalment m'expreso en català, si el meu públic més o menys és local, no?, doncs, ostres, puc fer-ho. Crec que també falta una mica això, el començar. Hi ha públic, vull dir, hi ha un públic real. A vegades volem arribar a molta gent, i potser és arribar a menys gent, però arribar-hi bé i quedar-te, no? Com en el cas una mica de la incorrecta, clar, sí que hi ha gent que en segueix. Per tant, públic n'hi ha, no? I altres influenciadores així en català, i no només d'aquestes, diguem, que expliquen la seva vida, sinó després projectes, no sé, el Chicharello, projectes així, no?, que em venen al cap, o ara en Lil Dami, en Joan Grever, tots aquests han fet un podcast, no?, també. Vull dir, hi ha gent que vol contingut en català, doncs potser és una bona idea començar per aquí, i en el futur ja ho veuràs. I si... Clar, o sigui, la lògica també... Si tu volguessis arribar a molta gent, faries contingut en xinès i en anglès, i així anar fent, no? O sigui, no ho sé, crec que és important això. També és veritat que sent jove
i els referents que tenen més grans d'això, no? L'Ibai i tots aquests, es comuniquen en castellà. Costarà treure això, no? Treure aquest pensament, però crec que una cosa no és... No, no és compatible amb l'altra. No. Doncs estem arribant ja al final. Una vegada més donem, doncs, volem agrair a la gent que segueix aquest podcast cada setmana amb consells, novetats, recomanacions per aplicar no només en aquest cas en el món de l'empresa o el comerç local, sinó també en el món de les xarxes socials. En algun altre dels podcasts hem parlat una cosa que m'ha vingut al cap tota l'estona que anaves parlant, i és que sovint també en xarxes es demana autenticitat, no? Ser autèntic, no? Diuen, escolta, no venguis, no intentis projectar la xarxa social el que no ets, no? Per tant, en el fons, la recomanació seria en part sí. Aquesta, no? Ser el que ets i no voler semblar una altra cosa, no? Sí, i de fet a nosaltres, també la gent que ens coneix sap que la incorrecta, quan llegeix una publicació hi ha l'humor de la Júlia i la Valentina, hi ha el perfeccionisme aquest de la Júlia, no? amb els llibres, amb els pòsters, amb tot el que hi ha disseny, es veu això. I crec que aquesta autenticitat també et diu, no? Qui hi ha darrere, com fan les coses, i és molt important. Doncs moltes gràcies per haver-nos acompanyat, Valentina, filòloga, creadora de continguts digitals i 50% de la incorrecta. Esperem doncs, que tots els consells que ens has donat i tot el que ens has dit serveixi doncs, a molta gent que està esperant doncs, per crear contingut a xarxes, a animar-la a fer-ho doncs, de la forma més natural possible, com estàvem comentant ara. I moltes gràcies a tots vosaltres per seguir-nos una setmana més.